Després de deliberar els treballs d'aquest any, que han sigut excel·lents, com cada any acostuma a ser els treballs d'aquí dels salesians, hem deliberat i hem agafat els 3 treballs que ens han semblat més representatius i que han tingut una categoria i una rellevància lleugerament superior als altres. I el tercer premi és per projecte d'instal·lació de panells solars fotovoltaics destinats al consum dels punts de recàrrega d'un garatge, del Pol Comú. El segon premi és per DNI vulnerats i exclosos, d'Aina Creus. I el primer premi és pel treball La gestació per encàrrec com a mal moral, de la Sònia Blanes. Felicitats! Jo sóc motivació. Jo sóc empatia. Jo sóc alegria. Jo sóc esforç. Jo sóc calma. Jo sóc valentia. Jo sóc curiositat. Jo sóc confiança. Jo sóc extrovertida. Jo sóc tendresa. Jo sóc superació. Jo sóc procrastinació. Jo sóc creativitat. Jo sóc tranquil·litat. Jo sóc esperança. Jo sóc amor. Jo sóc felicitat. Jo sóc imaginació. Jo sóc ajuda. Jo sóc bogeria. Jo sóc calma. Jo sóc resiliència. Jo sóc lluita. Jo sóc serenitat. Jo sóc confiança. Jo sóc energia. Jo sóc caos. Jo sóc incertesa. Jo sóc companyerisme. Jo sóc perseverança. Jo sóc altruisme. Jo sóc diversió. Jo sóc força. Jo sóc treball. Us en sortireu, ara i sempre, perquè heu après que quan caus només pots tornar-te a aixecar. Us en sortireu perquè aquests mesos últims la vida us ha posat a prova i heu demostrat que us en podeu sortir. Us en sortireu perquè teniu empenta i il·lusió. Us en sortireu perquè en aquests llargs dies de confinament ens heu demostrat que sou alumnes treballadors, que sou alumnes complidors, que teniu una gran força interna, que heu vençut la dificultat amb moltes ganes, amb alegria, amb dedicació, que sou alumnes resilients, ¿vale? I que no importa el que us trobeu al endavant, segur que ho tirareu i us en sortireu tan bé com ho esteu fent en aquests moments. Us en sortireu perquè heu agafat les regnes de la vostra vida i les heu agafat amb ganes, amb humor, amb esforç i sobretot amb esperança. Ha estat un veritable plaer compartir aquest curs amb vosaltres. Fins sempre. Us en sortireu perquè esteu farcits de les eines necessàries per seguir amb èxit el vostre camí. Us en sortireu perquè encara que a vegades ho dissimuleu, teniu esperit de lluita i lluitareu. Us en sortireu perquè de les dificultats heu après a valorar els èxits. Us en sortireu perquè aquesta pandèmia ha tret el millor de vosaltres. Us en sortireu perquè tot el que feu amb il·lusió i esforç valdrà la pena. Sort! Us en sortireu perquè durant aquests anys heu après a treure el millor de vosaltres i segur que ho fareu. Us en sortireu perquè ens heu demostrat que podeu. Endavant! Us en sortireu perquè sou uns artistes. Us en sortireu perquè lluitar pel que tu vols sempre és la millor opció. Us en sortireu perquè cada vegada que heu caigut us heu aixecat, perquè heu superat tots els obstacles que us heu trobat,
perquè una situació tan extraordinària com la que hem viscut i estem vivint us ha fet més forts, us ha fet més valents, us ha fet més segurs i més autònoms. Us trobaré molt a faltar, però estaré molt contenta perquè us en sortireu. Us en sortireu, perquè heu après a lluitar contra les dificultats i les vencereu. Us en sortireu perquè heu estat grans, fortes i forts davant les adversitats, superant contrarietats. I clar que us en sortireu, estic segur. Us en sortireu perquè sou valents i veniu d'una escola salesiana. Us en sortiu i us en sortireu perquè al llarg d'aquest camí ja sou una miqueta més persones i més capaços de fer un projecte de vida que us faci feliços i que sigui també transformador del nostre món, perquè aquest és el veritable camí que us portarà a la plenitud. I amb això hi contem i confiem. Segur que us en sortireu, en sou capaços, i nosaltres us hi animem. Endavant!